Som culpables de fer massa complicada l'educació. L'hem convertida en un debat massa polític, massa intel·lectual. I com a resultat de tot això, considero que hi ha massa gent a les nostres societats que ara estan ben confosa, se sent alienada. Molts dels nostres mestres se senten frustrats, enfadats, molts se senten amenaçats i vulnerables per tot aquest nivell de debat que hi ha. I, de fet, crec que hem d'aturar, hem de parar de parlar tota l'estona. Ara ja n'hi ha prou de parlar i passem a l'acció. Jo penso que l'educació, per sobre de tot, té a veure amb la celebració de la vida. És una celebració de la vida dels nostres nens. Té a veure amb ajudar-los amb ells a entendre el poder i la potència del seu futur. Es tracta de fer-los aixecar el cap perquè mirin cap a les seves aspiracions, cap als seus somnis, els seus interessos, les seves habilitats, el que els fa únics. No té a veure amb quantes notes o quins punts aconseguiràs amb un examen o si estàs més amunt o més avall amb una taula d'una organització d'una altra punta d'Europa. Esteu debatint sobre el futur de l'educació. On són els nens? Hi hauria d'haver-hi nens en aquesta sala, hi hauria d'haver-hi joves en aquesta sala. Ells haurien de debatre amb nosaltres sobre quines són les seves aspiracions, somnis i valors. Si nosaltres volem que els nostres nanos siguin més creatius, més innovadors, que s'arrisquin més, llavors els professors són aquells que han de sortir primer d'aquella zona on se senten còmodes i són ells que han de canviar. No podem esperar que els nostres nanos canviïn si els educadors són els primers que no estan llestos per canviar. El que diem als nostres joves és: treballa molt dur a l'escola. Per què, mama? Doncs perquè llavors trauràs bones notes a l'examen. I què passa si trec bones notes a l'examen, mama? Doncs que llavors faràs encara més exàmens. I si trec bones notes en aquests exàmens, què passarà, mama? Doncs que llavors tindràs l'oportunitat de fer encara més exàmens. I després què? Doncs que potser llavors podràs anar a l'universitat. I què passa a l'universitat? Doncs que t'ensenyaran a fer exàmens encara més llargs. L'educació és com la visió catòlica del purgatori. És, mira, hem de passar-hi abans d'arribar a algun altre lloc. Quants de nosaltres ens sentim culpables de dir als nostres propis nanos: ai, carinyo, ja sé que no t'agrada l'escola, però és que mira, tots ho hem hagut de fer, tots ho hem hagut de fer, i aquesta és l'única resposta que els donem. L'aprenentatge els ha d'importar en l'ara, i perquè els importi en l'ara, hem d'entendre i hem de valorar les coses que disfruten els nostres nanos, les coses que els emocionen, les coses que els fan emocionar, que els fan bategar el cor més ràpid. Si hem de definir la política de la nostra educació en un futur, doncs ha de ser prou flexible perquè les diferents comunitats amollin aquesta política a les necessitats individuals d'aquests nanos, d'aquests grups de nanos, d'aquestes diferents comunitats. El nostre sistema educatiu antic, doncs, està acabant amb els recursos humans, perquè el nostre sistema valora una mena d'intel·ligència i només un sistema, i hi ha molts nanos que se senten aliens a aquest sistema perquè no són nanos acadèmics, no són bons als exàmens, però molts d'aquests estudiants potser tinguin el secret per solucionar aquesta crisi econòmica, mediambiental i també aquesta lluita ètnica i social de tot el món. I hi ha un principi que conec i que és important per sobre de tot. Les millors aules que he visitat, les millors escoles que he visitat, són llocs que estan plens de rialles. Si nosaltres només fem servir
la por a les aules, només estem fent servir un petit potencial del que hi ha a l'aula. I sempre dic que els mestres que han d'aplicar normes i por a les seves aules probablement no siguin massa bons mestres. Els sistemes on per tot el món veiem que són més dinàmics, doncs són sistemes on hi ha professionalitat, col·laboració, creativitat i desenvolupament, més enllà dels exàmens, més enllà de les mesures tradicionals. Com creem sistemes educatius del segle XXII que ensenyin els nostres nens a no ser gestionats, que ensenyin els nostres nens que el món és allí si ells volen agafar-lo, que ensenyin els nostres nens a buscar possibilitats. Això construït sobre una comprensió ben profunda sobre quines són les seves fortaleses, les seves debilitats, com són ells com a individus, quins són els seus interessos, com podem desenvolupar un sistema educatiu que estigui construït al voltant d'un concepte de viure la vida, de somriure i d'un aprenentatge continu. Moltes gràcies.